Espanya no vol que votis. Saps per què? Els catalans portem més de 600 anys lluitant per defensar i recuperar la nostra llibertat, amb la voluntat de desenvolupar un model econòmic, productiu i obert al món. La història de Catalunya és una constant lluita contra un estat espanyol governat per reis absolutistes, repúbliques fallides, dictadors feixistes, governs endeutats, corruptes i centralistes. En definitiva, un estat que sempre ha servit als interessos del poder del moment i mai als interessos del poble. Segons la UNESCO, els pagesos catalans van fer la primera revolució social moderna de la humanitat. Durant l'època dels reis catòlics, el poble patia les injustícies feudals dels nobles. Els nobles podien, per exemple, desflorar les dones durant la seva nit de núpcies o quedar-se les propietats del pagès si aquest moria sense testament. I la propietat de la terra, per exemple, passar a qui la treballava. Això va ser l'origen de la Masia, que donaria lloc a l'empresa familiar catalana, avui amb més de 500 anys de tradició. A Castella aquest canvi no tindria lloc fins al segle XIX. El poble català va demostrar que calia lluitar pels seus drets socials i ho va aconseguir. A l'inici del segle XVII, l'estat espanyol es trobava en fallida econòmica i el conde duque d'Olivares imposà el decret de la Unió de Armes per a reclutar homes i recaptar diners. Els catalans no ho van acceptar. L'exèrcit hispànic, que es trobava a Catalunya en un context de guerra amb França, actuava amb total impunitat abusant de la població amb tota mena de barbaritats. Violava dones, saquejava masos, cremava les collites. El poble, finalment, es va revoltar, matar el virrei espanyol i aconseguir que la Generalitat i el Consell de Cent els donés suport. Pau Clarís acabà proclamant la República Catalana i començà la Guerra dels Segadors. La societat catalana va lluitar contra l'ocupació militar de Castella i ho va aconseguir. La Guerra de Successió, que acabarà amb l'11 de setembre de 1714, fou una guerra internacional entre dos models econòmics, polítics i socials oposats. Un bloc estava encapçalat per Castella i França. Representava l'absolutisme, el centralisme uniformista i el feudalisme de senyoritos. El segon bloc, encapçalat per Anglaterra, Àustria, Holanda i la corona catalano-aragonesa, era de tradició més parlamentària, federalista i basava la seva economia en la indústria i el comerç. El poble català va lluitar fins al darrer moment per la seva llibertat i per mantenir el seu model polític, social i econòmic. Tot això va ser destruït i esborrat del mapa per Felip V i els seus sequassos espanyols. El poble de Catalunya, però, va demostrar d'una forma èpica que calia lluitar fins al final per defensar els seus drets humans i les seves llibertats nacionals. I ho van aconseguir. Al segle XIX, l'estat espanyol es trobava en una nova fallida econòmica. Napoleó va conquerir el territori espanyol i decidí incorporar Catalunya a l'imperi francès. No és estrany, perquè aquí ja s'havia fet la revolució industrial i hi havia un model econòmic avançat. El poder econòmic i polític català va forçar Napoleó a crear una moneda diferent de la de Castella. Aquesta estava en plena crisi econòmica i no podia realitzar les exportacions amb una moneda solvent. Així va néixer la pesseta, que 60 anys després, la resta de l'Estat es va veure obligada a assumir com a pròpia, forçada pels creditors internacionals. Darrere la pesseta hi havia una economia industrial solvent. Un cop més, els catalans, amb les seves èlits econòmiques, van haver de sobreposar-se a un estat en fallida, per tal de defensar i protegir un model econòmic avançat i modern, i ho van aconseguir. Durant la Primera República Espanyola de 1873, Espanya pateix una nova fallida política i econòmica. Els catalans, amb les diputacions al capdavant, declararen l'estat català per forçar una república federal. Un cop més, les institucions catalanes van lluitar per fer un estat espanyol modern i plurinacional. Com sempre, Espanya no ho va acceptar i després d'un cop d'estat es va imposar una vegada més el model centralista i uniformador de Castella. Catalunya va reafirmar-se com a nació política diferenciada i ho va aconseguir. L'any 1931,
Durant la Segona República, el poble català va votar de forma massiva un partit sobiranista, que immediatament proclamaria la República Catalana i que després acabà instaurant la Generalitat. Només el alzamiento nacional dels poders oligàrquics espanyols, amb l'ajuda de Hitler i Mussolini, aturarien la democràcia i el desenvolupament nacional de Catalunya. I ho van fer d'una forma tan sagnant que van afusellar el president Companys. Aquesta va ser la darrera vegada que el poble català va lluitar i defensar la seva llibertat nacional davant la barbàrie feixista i ho van aconseguir. Després de 40 anys de dictadura i 40 més de democràcia de baixa intensitat lligada pel dictador, la història és tossuda i es repeteix un cop més. Proclamem Arenys de Munt, primer municipi que ha votat lliurement i democràticament la independència de la nació catalana. El xoc entre aquests dos models oposats, un dels quals no té res a veure amb el nostre tarannà dialogant, democràtic i comercial, és inevitable. Ara, i sortosament en un context de no violència, tenim una oportunitat històrica per decidir el nostre futur. Per tu i pels teus fills. Lluitem com a catalans votant el primer 1 d'octubre. És a les nostres mans. Podem fer història. Fem història!